gent no estimava el rei i tampoc no els estimava perquè de comptant sabien però amor no li quedava perquè de comptant sabia però amor no li quedava. Un dia un noi del seu regne vora el castell va posar-se i va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. I va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. Quan vindrà el dia que l'home valgui més que pous i cases, més que les terres més bones, més que les plantes i els arbres. Quan vindrà el dia que a l'home no se'l pese amb les balances. El rei que va sentir el noi el va fer agafar i amb ràbia va ordenar que li donessin 150 bastonades. I a la torre el va tancar, castigat a pa i aigua. Però el poble encara sap la cançó de les balances. I quan s'ajunten els homes, rient i plorant la canten. I quan s'ajunten les dones, rient i plorant la canten. I quan s'ajunten els homes, rient i plorant la canten. I quan s'ajunten les dones, rient i plorant la canten.